Presentem Mar i el llibre negre ací a la 52a edició de la Fira del Llibre de València i ho fem amb el seu autor, en Manel Álamo, un llibre que ha estat publicat per Edicions 96. Manel, benvingut. Moltes gràcies. La vesprada ací a la Fira del Llibre de València. Qui és Mar? A veure, Mar, en primer lloc podríem dir que és la meva filla major, que la tenim ací entre el públic. I Mar... Quina sort de Mar, que tinc un pare que escrivia un llibre sobre ella. No, la sort és meva de tindre una filla com ella i també com Paula, com la menuda. Bueno, a partir de la meva experiència com a pare, jo vaig tindre la idea d'escriure alguna noveleta que elles que ara comencen a llegir pogueren començar a llegir, perquè jo ja havia publicat alguna cosa per a adolescents. I lògicament la impaciència de que llegiren alguna cosa escrita pel pare va fer que em decidira escriure este llibre. Este llibre és una metàfora sobre la creació, sobre la fantasia i la literatura. Un poc un homenatge a alguns dels llibres que m'han agradat, que el cite en les seues pàgines, i sobretot al llibre fantàstic que a mi m'ha entusiasmat des de que el vaig llegir, com és La història interminable. I a partir d'ahí, pues una sèrie d'aventures. Marc, com em preguntaves, pues és una xiqueta de 8-9 anys que li agrada molt llegir, molt interessada pels llibres. I és com eixa... Bastian. Sí, Bastian. Efectivament. I el que passa és que la història, en comptes d'ocórrer en una llibreria, una tienda de llibres vells, ocorre en la biblioteca del col·legi. Un col·legi que està també inspirat en el col·legi al qual vaig estudiar jo, que és l'Escola Pia de València, al carrer Carnissers. Jo també. Mira, ja tenim alguna cosa en comú. Jo també. El nom i el col·legi. Doncs què vaig a contar-te jo de l'edifici? Un edifici del segle XVIII amb una biblioteca impressionant i la cúpula que dona aquest aspecte misteriós. I jo, des que era ben xiquet, els amics jugàvem a imaginar-nos històries de fantasmes i tal al col·legi i jo vaig decidir que la història la ubicaria al meu col·legi. Perquè té aquest ambient misteriós que dona per a ubicar una escena... I dona per a un llibre. I de pronta el llibre negre. Efectivament. Què és el llibre negre? Pues el llibre negre és un, per no desvelar massa, però bueno, és un llibre misteriós però, que... Però Mar està ahí al·lucinada. Sí, perquè tu imagina que entres a una biblioteca i de sobte un llibre comença així una veu i que el diu obrim. I aquest és el llibre negre, el que està cridant a la xiqueta per a qui l'obriga. I la xiqueta podríem dir que comés l'error d'obrir-lo, i a partir d'ahir, pues, es desenvolupa l'acció. Ja no podem contar més. No podem llegir més. Ho deixem als lectors i a les lectores de totes les edats. A partir de 8, 9, 10 anys, però en totes les edats podran gaudir d'este Mar i el llibre negre. És un llibre infantil, però bueno, a tot aquí que li agrada la fantasia, de fet, amics meus l'han llegit, com sol passar en estos casos, i els ha agradat. O això m'han dit. Com ha estat el procés d'escriptura? Ha sigut costós? Ha resultat molt fàcil? Perquè tenies molt clar el personatge, tenies molt clar de què volies parlar i tenies molt clar l'escenari on anava a passar. Aleshores, tenia que ser tot molt fàcil per a tu. En la segona escriptura, sí, però és que la història d'aquest llibre és més llarga. Aquest llibre el vaig començar, la primera redacció el vaig fer en l'any 2007, quan encara era periodista, em dedicava al periodisme i compaginava amb l'escriptura. I per circumstàncies vaig veure les bases d'un premi de literatura infantil i vaig dir, mira, pues, són entre 20 i 40 pàgines, no serà molt difícil. I clar, aquest va ser el meu error. Vaig fer ràpid i corrents i va ser un autèntic desastre. Però bueno, va estar un temps en el calaix, va néixer Mar i Paula després, i vaig dir que reescriuria el llibre. I aquesta segona reescriptura, quan ja tenia més o menys clares les coses, sí que la vaig fer en un mes. I aquest és el resultat. I aquest és el resultat. I el llibre negre. Efectivament. Manel Álamo, ha estat un plaer parlar amb tu així a la Fira del Llibre, presentar aquest llibre infantil i juvenil, i molt d'èxit en este i en els que vindran. I ara llegir-lo per a veure què passa en aquest llibre negre, en aquest escenari de l'Escola Pia del carrer Carnissers i sobretot les aventures que ha de viure Mar. Moltíssimes gràcies a vosaltres.